Benvolguts companys, bona tarda. El tema que he triat per treball de recerca és les platges del Maresme. A la comarca del Maresme gaudim del mar Mediterrani. Les platges del Maresme són sorrenques de gra mig i no tenen roques ni penya-segats. Tenim 16 pobles costaners amb 49 platges i 5 d'ells tenen port. Els primers són el Masnou, Premià de Mar, Mataró, Albalís, que està a Llavaneres, i Arenys de Mar. A les platges del Maresme es prohibeix l'estada de gossos. Des del 15 de maig fins al 30 de setembre. A la comarca del Maresme també... Les platges estan senyalitzades per banderes de diferents colors que informen als banyistes si les condicions per banyar-se són bones o estan prohibides. La bandera verda t'informa que les condicions per banyar-se són adequades. Exemples: quan la qualitat de l'aigua és bona i quan l'aigua està tranquil·la. La bandera groga. La bandera groga informa que s'ha de tenir precaució a l'hora del bany. Exemples: quan hi ha tempestes molt fortes o corrents fortes. Quan hi ha taques o brutícies a l'aigua. Quan hi ha meduses o altres animals marins perillosos. O quan hi ha corrents molt forts quan hi ha corrents molt forts i tenen i quan hi ha corrents molt forts que poden arrossegar els banyistes. I per últim, la bandera vermella. La bandera vermella informa que les condicions per banyar-se estan prohibides. Uns últims exemples. Quan hi ha tempestes o corrents molt fortes que poden arrossegar els banyistes i es poden ofegar. Quan l'aigua i la sorra estan contaminades. Quan hi ha molts animals marins perillosos. O quan hi ha tempestes i llamps que tenen molta corrent. La majoria de platges tenen dutxes d'aigua dolça. Serveis sanitaris. Serveis de neteja i equipaments de salvament. També hi ha restaurants, guinguetes, que en castellà es diuen xiringuitos, i zones d'aparcament. Si ja era habitual veure els passejos marítims plens de gent caminant o fent running, els darrers anys ha proliferat l'afició pels esports. Han ficat porteries amb xarxes
perquè es puguin fer encara més esports dels que ja es podien fer, com el vòlei, l'handbol o el futbol platja. Altres esports que són aquàtics, que es fan a l'aigua, són l'esquí nàutic, la motonàutica i la pesca. Ara us explicaré la flora i la fauna. Alguns exemples que us donaré del mar, que són algues com les algues, que ja us he dit, i les posidònies. Però igualment el mar Mediterrani no és ric en flora subaquàtica. Per això el que cal tenir en compte és que hem de preservar al màxim aquestes comunitats, ja que ens ajuden a mantindre l'oxigenació i la neteja de l'aigua i ajuden també a alimentar i a reproduir comunitats de peixos. Sí, ara va. Pel que fa referència a la fauna, és que a la fauna hi ha molts animals marins com el calamar, la sípia, que és igual que l'estrella de mar, els eriçons de mar i moltes espècies més, llagostes, llagostins, llamàntols, petxines, crustacis, mol·luscos, etc. Ara, el que fa referència a la fauna també és que també hi ha animals marins com els peixos de costa, com el pagell, el marbre, el moll de fang, l'eulada, el sarg, l'aranya blanca i l'orada. I tot i que no sigui habitual, les platges del Maresme també disposen d'espècies de la família dels taurons, com les tintoreres. Aquí acaba el meu treball de recerca. Gràcies. Molt bé, tanco!